La nostra imatge del dia és per a la reunió del Comitè Nacional del Partit Popular, l'endemà d'haver aconseguit un triomf històric en les eleccions municipals i autonòmiques. A la cita no han faltat el president dels Populars Valencians, Francisco Camps, i l'alcaldessa de València, Rita Barberà. Després de la desfeta socialista, tots els líders populars han reclamat el mateix, eleccions anticipades ja. Exigirle al presidente Zapatero que deje ya de hacer tanto daño a tanta gente, que tiene que haber oído el clamor de todos los españoles pidiéndose que se vaya, que convoque, y en definitiva devolver con muchísimo trabajo toda la confianza que ahora hemos recibido. Un espai de optimisme i de futur espectacular, perquè en governs del Partit Popular el problema de l'aigua, el problema del finançament, el problema de les nostres infraestructures estarà acabat i tindrem l'ajuda que necessitem per a continuar liderant el creixement econòmic i de llocs de treball a tot Espanya. Satisfacció dels populars que...